Kamishibaya. Us explicaré una història poètica amb el Kamishibaya. Avui, d'Anna Pujadet. M'ho han dit les retines, quan he tret el cap al carrer, de bon matí, i s'han fet petites, com un punt final. M'ho ha dit el nas, quan a passar a peu pel passeig ha quedat enamorat, babau i pertorbat, per una flor minúscula. Una flor que tremolava de fred, que amb prou feines feia olor, que s'espolsava els pètals, escarrancits, acabats de despertar. Morir la pell, el borrissol dels braços, que s'estarrufa com un gat espantat, sota el jersei. I els llavis de la gent, que caminen ensenyant les dents. I el seu gest amable i la cadència de les paraules que es diuen quan no es diu res. Respirar, respirar empassant la vida, tan breu. Els núvols s'empaiten, divertits, en aquest cel de blau i la brisa que els empenya amb xiula, burleta, el clatell. Ja ha passat tant temps? M'ho diuen les orelles, de l'oïda al pensament. D'aquí a res, per més que no ho vulguem, tornarà a venir. És la primavera, poca vergonya, qui ho diu. 4 dies i estiu. Avui, d'Anna Pujadet.